Per presentar-nos, venim d'una entitat que es diem ETNIC, és un plaer tenir-vos aquí. La idea és que aquest acte es fa en el marc d'un projecte de desenvolupament que estem fent al nord del Marroc, on el que estem intentant fer com a entitat és veure fins a quin punt l'activitat turística pot ajudar a promoure desenvolupament i justícia global tant a països del sud com aquí a països del nord global. Llavors, la idea és simplement que tindrem uns ponents que ens acompanyen aquí i farem un debat i una xerrada sobre diferents mirades, des de l'artesania, l'economia social, l'activitat turística i sobretot és generar una mica de debat i reflexió entorn a aquests temes. És a dir, fins a quin punt pot haver-hi una relació, sinergies per promoure la justícia global a través d'aquestes mirades. Dono la paraula a la Victòria, que és la directora del projecte, i quan vulgueu els ponents seieu i generem aquest debat per tots, ens anem presentant i ja està. Gràcies. Vinga, som-hi. Molt bé, moltes gràcies. Jo vindré a presentar el projecte del Marroc que estem treballant. És un projecte que està finançat per l'Ajuntament de Barcelona, que treballem conjuntament a ETNIC i DEXDE, una ONG que estan especialitzats en disseny, i el nostre soci local és ATEC, és l'Associació Talasantan de Desenvolupament pel Medi Ambient d'allà de la zona de Xauen. El projecte és bàsicament treballar en temes d'igualtat de gènere per donar-los una mica més d'eines per no automatització, per ser més independents econòmicament les cooperatives. I això ho fem tant a la província de Xauen com també a la província de Ouazzane. Els objectius d'aquest projecte tenen com dos vertents molt clares. Una és l'apoderament econòmic de les dones a partir del treball que fan a la cooperativa i una altra és treballar aquest apoderament més de gènere, treballar sobre els seus drets humans, sobre els seus drets com estan vulnerats o no en el context en el que elles viuen. Per tant, l'objectiu màxim que volem fer és contribuir a millorar precisament la igualtat de gènere en el col·lectiu de dones que estan agrupades en cooperatives que fan artesania, és a dir, és concretament aquest col·lectiu. El projecte va començar amb 3 grups, un va decidir que no, per la seva situació personal no volien continuar, per tant, tota la presentació serà a partir de les coses que ja hem assolit amb aquests 2 grups que hem treballat, que són precisament el grup de dones de la cooperativa de Dahar, que està a la província de Ouazzane, que treballa en la ceràmica. Van començar unes 14 persones, en principi teníem 1, 2, 3 famílies que la van produint i ara mateix ja són 9 famílies que continuen produint. És cert, quan es fan els grups, no tothom es queda, però almenys estem contents que hem expandit una activitat que al principi era molt minoritària. Moltes d'aquestes dones ho feien les seves àvies o les seves mares, però ho havien deixat de fer la ceràmica i ara ho han retomat. Aquest és el grup de Hassana, que és una cooperativa que fan el telar, i és una cooperativa que ja la coneixem d'uns quants anys, amb altres petits projectes que hem desenvolupat amb elles i que ja estan assolint podem dir, no sé com diria, però vull dir, estan assolint ja uns coneixements, una manera d'anar-hi ja soles en Espanya. Vull dir, ja no necessiten tant d'aquest recolzament. Fins i tot ho han expressat últimament. Els resultats que hem assolit els hem enfocat en 2 grups. Un és el tema de les capacitats tècniques i productives, que és tot el treball que hem fet per tenir molt més reforçades aquestes capacitats, i un altre és els aspectes millorats als ingressos econòmics a partir d'aquesta activitat econòmica, ja sigui la ceràmica o sigui el telar i els productes que després produïm amb elles per vendre'ls. Després, un altre aspecte que també hem treballat i hem reforçat ha sigut el coneixement sobre els seus drets humans i sobre també les desigualtats de gènere, quines són els drets que tenen, encara que no ho sàpiguen, doncs això, és a dir, treballar tot el tema de gènere i de drets humans amb elles. Activitats, les que hem realitzat, anirem ara a veure algunes fotografies respecte a això. Hem fet formació en alfabetització, perquè el grup de la cooperativa de telar tenen més trànsit de turistes, estan més habituades i volen interactuar més amb els turistes, perquè després tindrem una activitat també més de treball de turisme i elles volen participar.
formacions i acompanyaments en el contingut de confecció, telar, ceràmica, és a dir, totes les tècniques, com millorar-les, com fer nous productes. Hem fet també una provisió de material, realment, i també hem facilitat la construcció d'un pou d'aigua al lloc on fan la ceràmica perquè tenien problemes de tenir aigua en continuïtat. Jo no tengo la edad que tiene Jesús. Molt bé. ¿Repito todo? ¿Bastante? No. ¿Ah, sí? Vale. Doncs anava dient, repeteixo o no cal? No. Pues mira, aquestes són les coses que hem anat fent, no? Aquí amb la comunitat de Hassana m'està treballant, veiem a la Imma com està treballant una bossa, no? Això és un material, un producte que no es feia abans. És un producte que Dexde, amb la Imma, que és la noia que està allà, va treballant amb elles contínuament, no? Tant la qualitat del material de telar com també els productes. Llavors estan fent bosses, monederos, coses que abans no feien. Productes més atractius també que es podran vendre al nucli urbà, a Chauen, i quan venen els turistes a visitar la cooperativa. I aquí, aquestes són les primeres formacions de ceràmica. Veiem que el grup és molt més gran de dones. Aquests són els primers productes que vam començar a fer i ja veiem els últims com estan més treballats. M'ha anat això, que sensible. Aquí són alguns dels productes ja pintats. N'hi ha coses que abans no feien, no? Els platets aquests per les olives i els pinyols, això no ho feien, coses així perquè tinguin més sortides professionals. Aquest és l'aport que Dexde fa i nosaltres fem un altre aport en temes més de turisme. Ara és al revés, que el tècnic vagi a la cooperativa i que totes elles tinguin aquesta formació de primera mà. I llavors per això aquest grup, que deia el tercer grup, va decidir que no ens podríem comprometre. L'acompanyament per la comercialització. És un treball d'anar veient també la qualitat del producte, perquè aquest producte té més sortides o té menys. És aquesta vista també des del punt de vista de la dissenyadora. Perquè a vegades ja està bé, no? No està bé per vendre o no. Per ser un producte artesanal que es pot cobrar una mica més. Hem obert també el tema d'una ruta de trekking a la comunitat de Hassana, on les dones acompanyaran els turistes, i hem participat a diverses fires amb el grup de guies turístics professionals, els autoritzats, que són oficials. Aquesta és la fira de Tànger, la de l'esquerra, les dues, sí. Aquestes fires normalment anaven 2 persones, però ara veureu que la de Chauen, aquí en tenim, aquesta, que n'hi ha moltes dones de ceràmica. Teníem el grup que acabava de començar, que estaven entusiasmades, que volien vendre, volien guanyar diners, doncs vam tirar una mica i vinga, totes, i vagin, per motivar també. Llavors són els justos que fem. Aquesta fira és la de Chauen, que va coincidir amb el Festival de Cinema que organitza la ONG local d'allà, que és la nostra sòcia, aquest. I ara ja passem a les últimes activitats que vam realitzar, són els temes de drets humans, tant per dones com també per la comunitat, per homes, en temes de drets humans i gènere. I aquests tenim aquí les reunions, aquestes són les que es van fer amb les dones i després les que es van fer amb els homes, perquè no es pot barrejar. No podem tenir la mateixa... En aquestes comunitats, precisament, no podem tenir el mateix grup d'homes i dones ni a la mateixa sala, encara que no estiguin asseguts uns a la dreta i a l'esquerra, no. Llavors això complica tot molt a l'hora de poder treballar el tema de drets, de gènere, perquè, esclar, aquí dius una cosa, l'altra, i mai no es contraposa. Sí, costa de creure-se. I llavors també només comentar que també part d'aquest projecte ha sigut fer l'exposició de fotogràfica que tenim aquí fora i que després podem veure. Moltes gràcies. L'edat d'aquestes persones, perquè al principi es veien nenes joves, però la majoria es veuen grans, oi? Sí, són més grans perquè les joves, si no n'hi ha ingressos ràpidament, marxen a Tànger a treballar. Per això, quan van dir que volien guanyar diners i que volien anar a la fira, vam aprofitar i vam dir sí, vinga, totes a la fira, el grup de ceràmica. I aquestes noies joves?
Sí. Ai, perdó, Clàudia, no. Estan preparats, vull dir, perquè no reben ajuda, no? Ho saben, sí. Gràcies, no? Sí. Ja. És a dir, que això de llegir i tot això, les joves no saben. A veure, sí, jo crec que la Salva ens donarà més informació sobre això. Si les dones, a veure, l'educació primària, les noies hi van. Ja quan comença, a partir de que ja fan el canvi, és quan comença a devaluar, comença a baixar. I si s'ha de prioritzar algú a la família, és prioritzar l'home i no les dones. Fins a la primària sí que hi van. A secundària ja comença a davallar els números per les dones. Llavors les joves sí que n'hi ha algunes amb més... Però la majoria, no totes són analfabetes, sí que n'hi ha algunes que en saben més d'escriure i de números, però poques. Però, esclar, les joves, si no s'aconsegueix diners ràpid, han de marxar a treballar a Tànger o una altra cosa. Sí, i els grups també varien perquè, clar, com que les dones són les que fan de cuidadores a la família, doncs clar, la cocurt en famílies grans passa qualsevol cosa, sempre alguna dona ha de marxar, ha de cuidar o ha de... Per això els grups van variant també. Gràcies. La Salut ens dirà més sobre això. Perdona, jo volia fer una pregunta. No cal, tinc veu. Sí, no, si no, no ho podem gravar. Vale. Gràcies. Hola. No perdó. Jo soc la Laura del Moviment per la Pau. Sí. Et volia fer una pregunta. Nosaltres estem desenvolupant projectes, ara comencem un justament amb uns temes similars, amb dones en situacions de vulnerabilitat a la zona d'Alcemas, Tànger i Tetuán. D'acord? I et volia preguntar, vosaltres us heu trobat, quan esteu treballant amb dones que segurament estan casades o que tenen càrregues familiars, quina és la resposta que tenen els marits o els pares, en aquest cas, en el moment d'haver de les dones deixar les seves tasques i dedicar-se a això? Com esteu treballant amb els grups dones? Imagina si els homes per una part i l'altra. A veure, sí, aquest tema és complicat perquè nosaltres no hem començat a treballar, hem fet una miqueta aquest any de començar a treballar amb els homes i ho hem plantejat per l'any vinent, que sí que ja tenim un projecte més enfocat a això. De moment no ho hem fet gaire, és el primer projecte que fem gran aquí, hem fet abans altres projectes més petits, però sí que ho hem plantejat més. És un tema molt delicat, jo crec que ara mateix també hem identificat molta gent professional d'allà, experta en gènere, que ens pot assessorar molt més en aquests temes, perquè després canvia molt d'una comunitat a l'altra, no? Per això dic que en aquestes comunitats no poden estar a la mateixa sala, potser en unes altres sí. Llavors què passa? Que has de fer l'adaptació amb experts de gènere en aquelles comunitats en concret. De moment hem fet aquest intent, però ja dic que han sigut per separat, sí. Ho desenvoluparem més ara. Te lo voy pasando. Sí. Això són els fallos de directe d'atenció. Hola, bona tarda. Bueno, en primer lloc agraeixo la invitació i per tot el que ha explicat la Victòria i tot el treball que s'està fent a nivell local, perquè tota ajuda i tota col·laboració amb dones, especialment de l'àmbit rural, que tenen encara molta dificultat, potser des d'aquí fer un projecte allà es considera que és un gra de sorra, però potser allà, en la realitat de moltes dones, és una gran ajuda. És una gran ajuda i és un sentit també
treballar l'autoestima de les persones perquè sentir-se d'aquí hi ha gent que arriba de fora, que està interessada a elles per el seu desenvolupament social i tal. Això jo no sé si les persones del vostre grup han viscut això, però jo la participació en aquest projecte, només algunes vegades, algunes visites, ja veus que la gent està molt contenta, il·lusionada i tal. Bé, potser que la meva intervenció no l'ha focalitzat segons la preocupació i les preguntes que s'havien fet, però de totes maneres ho deixem tot al debat, que al final com estem entre família i som poquets, llavors hi haurà moltes possibilitats de que podem fer grans intercanvis. Bé, jo penso que la imatge en si mateixa ja reflecteix la realitat d'aquestes dones i sobretot jo em focalitzo l'imatge en les mans. És la imatge vostra, del vostre cartell, però m'ha agradat perquè són aquestes mans que donen força a la vida, als nens, a les nenes, als pares, als mares, als marits, són la força de tota una família i de tot un poble. Jo penso, si alguna vegada s'ha de fer homenatge a les dones rurals, s'ha de fer especialment al potencial dels seus mans, diguem-ne, i tot el que aporten als seus. A veure. Estàs movent la imatge. M'estic perdent. Estàs movent la imatge. A veure. Com va? Ah, sí, ha de passar presentació. Va. Llavors, nostre tema, com he dit la Glòria, és sobre el tema d'artesanes rurals del nord del Marroc. Estem parlant del tema de les oportunitats per a la promoció dels drets humans a través del cooperativisme de dones i del turisme responsable. Això és el que s'està treballant des de la entitat des d'una perspectiva global. A mi, en aquesta xerrada, em toca parlar més o menys de la vulnerabilitat dels drets de les artesanes a nivell rural, però abans d'entrar en aquest tema, diguem-ne, jo la meva temàtica la repartís en 3 eixos que estan lligats a lo que és una mirada a la situació de les dones en les zones rurals del Marroc i després parlarem, diguem-ne, de lo que és el tema de l'artesania lligada especialment al context de les dones i el tema del cooperativisme, sobretot el que és el cooperativisme de les dones. Quan dic cooperativisme, allà no es diu cooperativisme, es diu zaunia, la paraula que s'utilitza molt, està bé que la memoritzeu perquè té un gran potencial avui en dia en el context, diguem-ne, local. De què estem parlant? Estem parlant de dones del Marroc. Quan parlem del Marroc és un país de l'Àfrica del Nord. Llavors, això és per situar-nos també des de la perspectiva cultural del país. Estem parlant d'un país que es defineix com el país del Gran Magreb i hi ha una altra perspectiva que es diu que és el país que és Tamasga. Quan dic Tamasga també és Àfrica del Nord. És el potencial també lligat a la cultura amàziga, que és una de les, diguem-ne, del patrimoni lligat a la població autòctona de la zona d'Àfrica del Nord. I quan dic això no estic parlant només del Marroc, estic parlant del Marroc, Argèlia, Tunísia, Líbia, Mauritània, Tanzània, fins a frontera amb Egipte, a la zona de Siwa. Tot això engloba el que és el potencial del patrimoni cultural, històric, lingüístic, del context amazigh, i moltes vegades això es desconeix, perquè moltes vegades quan dic Marroc o dic Àfrica del Nord, la gent pensa que són la gent àrabo-musulmana i les situa des del context del que coneixen sobre la cultura àrab o sobre els musulmans. I s'obliden que el Marroc és un país d'entrada al mar africà, que la seva cultura està en un context que es diu l'animisme, que és la creença a la força de la naturalesa, que el país ha tingut unes grans cultures, que ha canviat diferents conviccions a nivell històric. Havia jueus al Marroc, havia cristians, havia gent que creava la força de la naturalesa lligada a la cultura i les conviccions gregues i tal. Tot això, diguem-ne, no és el nostre tema avui, potser que organitzem alguna xerrada una altra vegada, però jo penso que encara que avui en dia hi ha molts marroquins, hi ha quasi mig milió de marroquins que estan vivint a Catalunya, però tinc la sensació sempre que hi ha molts prejudicis i tòpics i hi ha un gran desconeixement sobre la cultura marroquí dintre de la que és la seva essència real. Bé, llavors, quan comencem a parlar, diguem-ne, a definir avui en dia el context del que és el Marroc,
diguem-ne, la societat marroquina, diguem-ne, ha experimentat diferents canvis lligat al seu context històric, però parlem d'un començament, d'un funcionament des de la perspectiva institucionalització i tot això a partir de quan s'ha acabat el protectorat, significa la colonització francesa i espanyola. El Marroc és un dels països que ha tingut les seves dificultats en aquest nivell perquè no ha tingut la mateixa realitat, per exemple, que Argèlia. Argèlia va ser colonitzada pels francesos i quan va acabar un segle i mig de la colonització francesa i ja està. Però al nivell del Marroc, el Marroc tenia que fer el seu procés de descolonització amb diferents processos. Amb diferents processos perquè el nord estava colonitzat pels espanyols, al mig estaven els francesos i al desert estava pels espanyols. I a nivell del nord també, la zona de Tànger era internacional. Significa que estem parlant de 4 dossiers a nivell de Nacions Unides per gestionar el tema de la descolonització del país. I això no es podia fer de cop, llavors van acceptar a l'inici de fer el que és el context global i després ha suposat fer altres contextos de descolonització, tota una tergiversació històrica lligada a lo que és la realitat del país. I moltes vegades oblidem que els problemes que tenim, sobretot a nivell de fronteres, són problemes de la colonització, no són problemes del sistema institucional del funcionament del país, perquè ningú avui en dia no està qüestionant les conseqüències que ha provocat la colonització a nivell internacional i com això ha interferit en el desenvolupament d'aquests països. Perquè en vez de concentrar, després de la descolonització, concentrem el nostre projecte en el desenvolupament, ens hem concentrat a resoldre els problemes de les fronteres que ens ha deixat la colonització. I això ha sigut un gran handicap per al desenvolupament. Bé, però quan comencem a tornar a lo que és la nostra realitat d'aquests moments, notem que hi ha un Marroc d'abans i després, sobretot a partir de l'any 2000. A partir de l'any 2000, quan va morir el rei Hassan II, en 1999, i llavors va venir el seu fill, el Mohammed VI. Llavors, a partir del Mohammed VI, el país va començar a conèixer, des de la perspectiva, sobretot econòmica, uns grans canvis. Perquè en l'època anterior, sobretot, va haver-hi com una escissió o una crisi de nord-sud, de relacions nord-sud, una crisi des d'una perspectiva política, una estagnació des d'una perspectiva també del desenvolupament i de la relació en relació a lo que és les inversions internacionals. A partir del 2000, tot això ha obert una nova porta. Llavors, aquesta nova porta és el que dic avui ha interferit en moltes realitats, sobretot en la realitat de les dones. I a partir d'ella també vam conèixer, a partir del 2004, el que és el canvi en l'estatut familiar, vam començar a haver tot un debat molt important a nivell social, i aquest debat important a nivell social està molt lligat al fet que teníem una realitat que no s'adequava al context jurídic. Les dones participaven activament en la societat, tenen un paper important, però el context jurídic les denegava la seva capacitat, la seva tutoria en relació al context familiar, al seu fill, a tot el que aporten a nivell de la societat. I això podré dir, ha jugat un paper important, sobretot a nivell de la zona urbana, però a nivell de la zona rural no estic del tot, positiva en aquest context, perquè és com si anem per passos. Es va concentrar molt el canvi a nivell de la zona urbana i la zona rural encara està patint el que està patint. Però bueno, no podem ser pessimistes perquè penso que estan fent moltes coses. L'única cosa no podem arribar. El que no s'ha fet en 40 anys no es pot fer en 20 o 10 anys de seguida, no es pot solucionar de seguida. Per això, dintre de la meva exposició, aclareixo que estaria bé deixar clar que no hi ha gran diferència entre la situació de les dones rurals del nord i d'altres zones del país. Quan parlem de la zona rural,
quasi totes les dones pateixen el mateix. L'única cosa, el que podrà diferenciar és algunes característiques d'algunes realitats locals d'aquestes zones, o quan parlem de la zona rural també estem parlant de la zona rural que està propera a la ciutat o la que està en unes zones més allunyades i tal. Llavors tot això afecta o no al context de la situació de les dones. Però si aneu al Marroc trobareu que hi ha una gran diferència, notareu la gran diferència entre el que és el món urbà i el món rural. Es nota, diguem-ne, que hi ha una gran, diguem-ne, hi ha tota una esquizofrènia, per dir-ho d'alguna manera. No m'agrada, diguem-ne, explicar-ho així, però la veritat és així, perquè en molts espais urbà tens la impressió que estàs en Europa i si anessis uns quants quilòmetres fora d'alguna ciutat trobaràs que estàs en una altra realitat que potser algunes vegades sembla medieval. És com si aquesta lectura que a vegades podré fer. Però aún així, jo estic partidària de que estaria bé quan comença a haver-hi quan comença el motor del desenvolupament de la perspectiva rural, que la part rural no perdi la seva essència. I la seva essència està lligada al seu patrimoni, a la naturalesa, a les seves característiques culturals, que no acabem, diguem-ne, modernitzant-lo tot i occidentalitzant-lo tot i crear aquesta construcció urbanística que no té vida. Perquè el bo del context rural és perquè és allí on sentes realment unes grans característiques de lo que és la cultura del país. Diguem-ne, torno al context de la zona rural, que vaig dir que hi ha una gran diferència entre el context urbà i el context rural. Llavors això afecta la situació de les dones, significa que encara hi ha un gran problema amb l'alfabetització, hi ha un tema de desigualtat, i quan dius desigualtat significa que hi ha pobresa i hi ha tota una invisibilització, diguem-ne, del que és el potencial cultural del que representen les dones. Si voleu conèixer realment la cultura del país, jo penso que estaria bé apropar-vos a les dones de la zona rural, perquè són les que encara sobreguarden moltes de les característiques patrimonials i sobretot de la cultura oral i del traspàs, diguem-ne, del potencial cultural perquè jo tinc la impressió que quan parlo ara amb molts joves de la ciutat tinc la sensació que són buits, que no tenen coneixement, perquè jo em recordo la meva àvia era una dona analfabeta, però té un gran coneixement, no parava d'explicar-nos coses. Tota la meva infantesa l'he passat al costat de la meva àvia a través dels contes, a través de l'artesania, a través del saber fer, a través de la medicina. La meva àvia mai no ha anat al metge, tota la vida se cuidava a si mateixa i cuidava l'entorn familiar amb el seu coneixement de lo que és la medicina natural, i tot això és un potencial cultural que no sabem valorar. I avui en dia tot això s'està perdent amb la modernitat i sobretot amb l'exota rural, perquè al no haver una infraestructura suficient en la zona rural, la gent ha baixat al país. Perquè una de les característiques que també ha patit el Marroc en aquests últims anys és la ruralització de la ciutat. Diguem-ne, perquè com no va haver una política clara lligada al context de la immigració interna, llavors el que ha fet que les característiques culturals lligades a la zona rural han acabat influint en molts barris i moltes zones, diguem-ne, del context de la ciutat. Això, no sé si podria dir que ha fet mal o bé en aquest context, perquè també ja sabem perfectament que la línia conservadora i sobretot en el context de relació de gènere i tot això no ajuda a que el país avanci, no ajuda a l'obertura de la ment de les persones i sobretot afecta a les dones que són, diguem-ne, les persones més vulnerables en la societat. Si parlo, diguem-ne, del context de lo que és les activitats de les dones de les zones rurals, majoritàriament es realitzen, diguem-ne, en el sector informal. Això ja, Glòria, ja ho he notat en aquest nivell
I llavors, en aquest sentit, hi ha tota una desigualtat en el context salarial de les dones que treballen, diguem-ne, en el camp. Aquesta desigualtat es nota, diguem-ne, és molt visible, i jo he donat un exemple així, és com si un home cobra 150 euros, la dona cobrarà 100 o potser menys. O diguem-ne, si ell cobra 15, segurament que ella cobra 5 o 9. Sempre la valoració. Això penso que moltes vegades, perquè aquí també encara estem lluitant per la bretxa salarial, encara no hem arribat a resoldre aquest problema, però imagineu, estem parlant de la zona rural del Marroc. Si que pot ser que aquí el que es veu a petita escala, encara que dintre del moviment feminista això ho veuen com una cosa molt greu, que en el segle XXI i amb tots els nivells d'igualtat que hem arribat homes i dones, encara en el tema salarial les dones estan diguem-ne, més en la pobresa. Quan toca fer temes de cura són les dones que les fan, no els homes, significa que encara aquí com allà, diguem-ne, encara tenen moltes assignatures pendents per treballar lligat al context de la dona. Diguem-ne, podem, diguem-ne, amb tot el que estic dient, podem concloure clarament que és una situació que les dones rurals viuen una situació de desigualtat considerable, i malgrat la feina feta per les dones rurals, aquestes continuen sent discriminades i invisibles. Llavors, el treball que hem de fer i in situ a les entitats que treballen el tema del codesenvolupament, que concentren la seva feina sobre això, sobre el tema de la visibilització de les dones per donar-los el seu lloc que mereixen. Per dades internacionals, segons l'Organització Internacional de la FAO, el 70% de les explotacions agrícoles que són, de fet, majoritàriament terres de propietat familiar, i la major part d'aquesta propietat familiar, la mà d'obra en aquestes terres són les dones que treballen la terra. Jo em recordo quan anava en algunes zones rurals, diguem-ne, lligades al context familiar, jo em preguntava sempre què fan els homes, perquè jo veia que les dones, des que s'aixecaven, ho feien tot, des del treball de la llar, des de la preparació del pa, des de treballar a terra, des de fer el producte, anar al mercat, i després diuen que les zones rurals no treballen. És que es treballen el 100% o el 150% de lo que és la realitat. És que tota la seva vida és treballar. Diguem-ne, no paren. I a més a més, en àmbit, encara que estem parlant, per exemple, ara ha sortit el tema de que hi ha homes i dones i una separació des d'aquesta perspectiva conservadora del nord del Marroc, però aquestes dones mateixes també produeixen seus propis productes. Per exemple, són elles que feien formatge, per exemple, els ous de les gallines, tot el que està lligat a la ganaderia, i ho baixen al mercat, ho venen, però després, quan tornen, els diners les porta el marit, o el pare, o el germà, i són ells que compren els terrenys, però quan compren els terrenys està als seus noms, no el nom d'aquestes dones, i per això fa que, diguem-ne, continuen sempre vivint en la pobresa. I hi ha un element que estaria bé que abordo i puntualitzo, és sobre els terrenys, perquè en moltes zones rurals la majoria dels terrenys són terrenys familiars. Per exemple, segons les dades que hi ha, és com si hi ha 4.000 tribus al Marroc, que són grans terrenys lligats a un context familiar. I aquests terrenys no es distribueixen per context d'herència, el que es diuen ara de sulelia. Sulela és com si fos el context familiar d'herència. És el meu terreny, aquest terreny, jo ho tenia des del meu bisavis. Però sempre passen, diguem-ne, o controlen els homes. I normalment, quan arriba a que hi hagi algun problema, buscar la distribució mai no toca a les dones, no tenen dret en la distribució. Per què? Perquè es considera que són terrenys en nom d'una família, per exemple, la família de Marchi, diguem-ne, per exemple, té un terreny. Llavors, si jo com a dona d'aquesta família de Marchi em caso, i llavors els meus fills i jo no pertanyo al meu poble, pertanyo a la família del meu marit. Llavors, per això, si es fa la distribució del terreny, significa que és el meu marit i la família, altra família, altre cognom familiar, que s'apropiarà d'aquesta
d'aquest terreny. Llavors, per això, les dones no se les permetien, perquè és com sobreguardar el patrimoni lligat al que és el cognom a l'home, bàsicament context patriarcal, encara que el domini del dia a dia de la vida quotidiana és matriarcal. Però quan arribem a la part, diguem-ne, institucionalitzada, lligada a lo que són els documents, els papers, els diners en efectiu, és un context patriarcal que els domina i allí les dones són realment discriminades. Això és un problema, no és al Marroc, és quasi tota Àfrica pateix d'això, a nivell d'Egipte també això, i hi ha dones que, diguem-ne, que encara que són dones de les zones rurals, han fet estudis i han tingut consciència d'això i han lluitat, diguem-ne, per aquest canvi. Avui en dia, a nivell del Marroc, és una cosa que s'ha posat sobre la taula i hi ha tota una lluita i a més hi havia una dona militant en aquest context que ells han nomenat a si mateixes dones suralies. És com si nosaltres també som, diguem-ne, és com si formem part de l'herència familiar i del potencial i tenim drets, diguem-ne, a tenir terrenys en nostres noms. Aquesta batalla no està del tot resolt, però jo puc dir que almenys que s'ha posat sobre la taula i en moltes zones sí que hi ha dones que han aconseguit tenir els seus propis terrenys. Això, diguem-ne, a nivell del Marroc sí que podria dir que això ha avançat bastant. A nivell de Nacions Unides també, diguem-ne, quan s'han fet diferents estudis i investigacions sobre el context de les zones rurals, el tema del desenvolupament i tot això, diguem-ne, van fer la seva crida sobre el que pateix les dones del context rural. Jo tinc un vídeo que després és el que us estava explicant, que quan parlem de les zones rurals no és una realitat que altra. No estem parlant de les zones de Chauen, que parlem de les zones de les muntanyes de Rif, que estem parlant de les zones del costat de Zila o de Tànger, de Tetuan. Diguem-ne, la proximitat a la ciutat fa que és una realitat o altra. Després, si tenim temps, us exposaré un vídeo sobre una realitat lligada al context també del que és la cultivació del cannabis i com també les dones participen en això, però mai hem escoltat que hi ha una dona que té un potencial econòmic lligat a aquest tipus de comercis, que són tot que les dones fan, diguem-ne, en les muntanyes de Rif fan grans feines lligat a això, però la part de la riquesa no les pertoca a elles. Bé, entrant en el context de l'artesania, controleu el temps perquè jo xerro molt i després no vull menjar el temps al meu company. Entrant en el context de l'artesania, jo vaig dir abans que, en primer moment, que l'artesania és un patrimoni cultural immaterial al Marroc. Jo, soc una persona que he viscut d'una gran família i pot dir gran família en número de persones i també molt arraigada en el context cultural del país. I jo he viscut aquesta característica de que el tema de l'artesania la tenia en tots els cantons de la casa. L'única cosa que també, quan parlem d'aquesta riquesa cultural del Marroc es reflecteix i està reconeguda també a nivell internacional, perquè avui el Marroc destaca per aquestes característiques, hem de diferenciar entre l'artesania turística i l'artesania que tenim qualsevol persona de la societat marroquina, perquè s'ha creat dos elements en aquest nivell. Perquè l'artesania lligada al context intern tinc la sensació que és més refinada, està treballada a altre nivell, i la que està lligada al context turístic està més lligada al context rural i potencialitza, visibilitza més la diferència. No sé si algú de vosaltres ha estat en alguna casa marroquina i veieu, perquè moltes de les cases marroquines no decoren les seves cases amb el que es veu en el basar. Teniu alguns objectes, podem tot tenir
un tagín, tenim algunes coses de decoració, tenim alguns, diguem-nos, un plat, alguna làmpara, però tenim altres elements que són també artesanals i són ben treballades i són cares, que estan, diguem-ne, al bordatge, de fer les catifes i les teles pels sofàs, tot això no és un producte, diguem-ne, que està en el que és el món que s'ha creat com molt especial de les medines antigues i dels basars. Per això us aconsello, si aneu de turistes, si teniu la possibilitat o l'oportunitat de visitar o teniu algun contacte amb alguna família marroquina, notareu aquestes característiques. I jo soc partidària també que estaria bé entrar en les cases i aprofitar aquest patrimoni, que és molt important, que és molt de la nostra intimitat, però també té una gran riquesa que estaria bé que estigués visualitzat. Aquí dic que l'artesania marroquina té el seu origen en la vida quotidiana, és el que acaba d'explicar, i els costums, les tradicions del país. És un autèntic reclam per turistes, diguem-ne, l'única cosa que també hem avui en dia, jo a l'inici es parla de l'Àfrica del Nord i tot la zona que s'anomena Magreb o Tamasga i tal, i hi ha moltes coses en comú a nivell cultural, però hi ha també particularitat de cada zona. I abans no es donava importància a això, era d'un tal lloc o de l'altre. L'única cosa, des de la perspectiva cultural, sabem que els còdics nostres interns, quan tu vius una cosa, saps amb les seves característiques, amb els dibuixos, amb tal, amb qual, amb els colors, això ve del desert, o ve del nord, o ve de la muntanya, o des de tal poble, o de l'altre, o tal, o és del Marroc, o de Tunísia, o d'Argèlia, o tal. Això sí que teníem uns còdics culturals, però això no estava institucionalitzat. I aquesta falta d'institucionalització avui en dia està creant molts problemes, molts conflictes entre Marroc, Argèlia i Tunísia sobre això, perquè ens estem barallant sobre el patrimoni que és col·lectiu, que és comú. Però aún així, en funció de cada zona, de cada cosa, uns ho té més desenvolupat que altres. Llavors, aquesta institucionalitat ha creat també un sentit que el més espavilat s'apropia. I això, la veritat, no sé com acabarem a nivell d'aquest tema, però tenim grans problemes a nivell del tribunal, a nivell de la UNESCO, sobre aquest context de la institucionalització del patrimoni de lo que és el producte artesanal. Perquè abans no era un problema si era nostre o dels altres, perquè tot era nostre. I al crear aquesta escissió de les fronteres i de la particularitat del país, que no és real, que és fictícia, llavors també ha creat problemes des d'aquest nivell. Aquest ja teniu un basar aquí, de totes les diferents... Això és un punt del pessebre de lo que és les característiques reals de lo que és el patrimoni cultural del Marroc a nivell del context artesanal. Perquè en cada àmbit trobareu que hi ha un museu, diguem-ne, o museus d'aquest nivell, a nivell de les joies, a nivell de les teles, a nivell de les ceràmiques tant de decoració com de lo que s'utilitza en la cuina, en lo que és els productes cosmètics, en lo que són les coses de decoració, en les babutxes, tot això, diguem-ne, és una gran riquesa en aquest nivell. Jo penso que també, a partir del context de la modernització, estem perdent aquest patrimoni. Estem desvalorant que els joves, o molts joves, no vull generalitzar, posar tots els joves en el mateix lloc, i molts joves això no ho valoren, diguem-ne, perquè estem mirant més les marques. Imagina't que la babutxa no agrada al jove, però si la puja Chanel s'agrada. Fins a quin punt, diguem-ne, les coses s'han perdut aquest patrimoni, diguem-ne, cultural. Però també tenim un problema en aquest context d'artesania, perquè avui hi ha dos elements que estan fent molt de mal a l'artesania. Primer és la industrialització, que jo m'he passat i he anat, per exemple, a Tunísia i he trobat la mateixa mercancia d'artesania que es ven al basar de Tunísia i es ven al basar del Marroc, significa que la mateixa empresa fa una distribució a tota Àfrica del Nord i això
fa perdre la particularitat artesanal de les zones i és un gran perduda de patrimoni perquè també, tu dius, és el patrimoni global, però hi ha les particularitats, és el que fa la riquesa, és aquestes diferències i aquestes particularitats que estan lligades a la història, diguem-ne, de cada zona. I l'altre element, que primer és la industrialització, perquè normalment, per exemple, tot el que es feia amb l'artesania es feia amb productes locals, purs, per exemple, si és, com es diu, el que és la ceràmica, és la terra, la plata, el tema del cuero, tot això. Però el problema que tenim ara també amb la indústria xina, que s'ha infiltrat en l'àmbit artesanal. Passa també a Barcelona, perquè si vas al Sagrada Família, molts dels basars turístics de la Sagrada Família, la producció d'allà és feta per xinesos. I això també fa que a nivell de lo que és la qualitat del material es perd, perquè les babutxes al Marroc, si no te n'adones, hi ha molts que estan fent en plàstic. I això ho fan els tallers amagats dels xinesos i fan molt de mal també a l'artesà de tota la vida que ha tingut tot aquest treball que està traspassant i es paga poc i viu en la precarietat i viu l'altre o còpia i tens tot el mercat amb babutxes de plàstic. I molta gent, sobretot moltes vegades em trobo amb la gent rural, no diferencia aquesta qualitat. O potser que també perquè aquesta qualitat de la política també dels xinesos fan que els productes arriben a tothom. En vez de comprar un saco de cuero a 50 euros, tu ho compres a 10 i ho tens també. Tothom pot tenir accés, però l'única cosa és la qualitat, és el producte local. I aquest producte local també està lligat al treball que fan les persones el dia a dia. Perquè per fer un bolso de cuero és un gran treball. Encara sembla que és un petit tros de cuero, però és un gran treball i està lligat tota una indústria de tot el que es treballa a nivell d'aquest tipus d'elements. També a nivell dels productes que estan fent amb bronze i tal, no és el mateix amb les persones que ho treballen d'una manera minuciosa a mà que és la producció que es fa d'una manera industrial amb les màquines. I això també s'està fent molt de mal a les persones. No només que està fent molt de mal, és que amb això estem perdent un patrimoni. Perquè amb aquesta característica la gent gran ja viuen que això ja no aporta, i llavors abans que era totes les famílies que tenen aquestes característiques culturals de coneixement d'aquest patrimoni, sempre se traspassa a la família, o almenys alguns membres de la família. Però amb això ara, avui en dia, ja es perd. Ja no es passa el traspàs perquè ja no aporta tant a la família i a la comunitat, llavors es perd. I això vol dir també perduda de patrimoni cultural. Anem a cor. Però per quin surt això? No, segon. Aquest vídeo ens ensenya una de les característiques del treball rural que fan les dones lligat al tema de la ceràmica.
Sí, tenim 5 minutets més. Vale, no sé, deixo. Nosaltres hem atrasat molt. Entrem en la part cooperativa i ja Sí, sembla bé. Bé, això també és una altra imatge de lo que és les característiques lligat al context artesanal, sobretot en els elements artesanals, a part dels productes i tal i qual, també hi ha l'element de la vestimenta. I també en això hi ha la vestimenta de lo que es ven en els basars. Per exemple, la que porta aquestes noies és la que habitual es trobareu en molts basars. Però la que porten aquestes dones en les festes estan fetes a mà, són molt cares i normalment a nivell turístic no les trobareu gaire. O heu d'anar a alguns boutiques específics en aquest nivell. I hi ha altres nivells que des de la perspectiva del nord, si noteu la vestimenta, això és la vestimenta del nord, tot el que porten aquestes noies és artesanal i fetes per elles. Tant les camises com un tros de tela en el qual s'utilitza a nivell del mitjà cos, les bolses, com es diu, els barrets, és molt conegut que és una de les característiques destacades de la zona del Xauer o del nord en general. L'única cosa, tenen algunes particularitats, diferència entre la zona pel tema del color i alguns formats, i altre nivell que és el tema de l'artesania lligat al tema de la cultura culinària. I això també és el gran potencial. Si noteu, per exemple, en el plat del cuscús, des del cuscús, que també és una elaboració artesanal en si mateixa que les dones treballen, i avui en dia hi ha moltes cooperatives del tema del cuscús, entre la verdura i la base, en la qual es posa, el plat. El plat també té aquesta característica lligat a aquest context artesanal. Bé, quan parlem del cooperativisme ara, avui en dia ja estem de moda, perquè abans no es parlava del tema de la cooperació, el que es diu ara traunia, no es parlava d'això, perquè les dones, cadascuna, des d'un context familiar o des de la seva pròpia cultura, que hi havia una característica de cultura que es diu tuisa, que les dones s'autoajuden entre elles i fan la mercancia, la venen i cada mes, per exemple, una d'elles s'aprofita d'això. I tot això és el funcionament cooperatiu i col·lectiu de les dones. L'única cosa, com no estava institucionalitzat i tot, llavors hi ha un gran desconeixement sobre aquestes característiques culturals que les dones sempre s'han autoajudat entre elles. L'única cosa, una diferència entre l'autoajuda local o diària de lo que és el context cultural, l'altra cosa és el context institucional que s'ha creat avui amb la moda del context del cooperativisme, que ha de tenir el context registrat i tot això. Llavors, tot això està afectant a les dones rurals, que durant molt de temps s'han vist que els seus productes han sigut, si parlem del tema de la vulnerabilitat, és com si el cooperativisme jo considero que és una oportunitat, però també durant molt de temps, abans que les dones comencen a aprofitar del context del cooperativisme, s'han aprofitat d'elles, s'han explotat en aquest nivell, perquè hi havia gent espavilada que anava a les zones rurals, comprava tot el que feien aquelles dones amb preu simbòlics i anava a la ciutat i això es venia amb preus tal. O gent que portava això a Europa, modificava el sentit, sobretot per exemple les bolses, se les posava en un altre context de decoració, se les posava un registre amb algun nom i es venen amb preus, exoberants. I això és una gran explotació de lo que és la producció d'aquestes zones rurals i una invisibilitat i un aprofitament de lo que és la seva realitat. Aquí us poso la paraula com us diuen ara, quan dic cooperativa vol dir teonia. Jo pronuncio una letra que ja sé que vosaltres no podeu pronunciar en aquest nivell, però estaria bé, o faig aquest treball de sensibilització perquè es memoritzeu aquest context lligat a aquesta característica. No cal que entrem en la definició del que és el context del cooperativisme, vaig avançant. Avui en dia aquest context del cooperativisme
cooperativisme està creat a diferents nivells, que és el tema de l'agricultura, l'artesania, productes alimentaris, plantes medicinals i aromàtiques, el tema de la pesca, el tema del mà d'obra. Significa que hi ha un ventall molt obert. Per exemple, jo he vist que hi havia més de 2.000 i alguna entitats cooperatives avui dia d'aquest nivell. I a nivell artesanal, també s'ha creat, diguem-ne, agrupacions de dones en aquest nivell. Per exemple, per temes d'estadístiques, en la regió del nord, diguem-ne, quan dic nord, Tanger-Tetuan, avui en dia hi ha més de 445 cooperatives. Aquí veieu la distribució per zona. La més alta és a nivell de la zona del Hoceima, perquè engloba diferents contexts i més ampli context quan parlem de la zona del Hoceima a nivell del Rif i tal, engloba més llocs i més pobles i tal. I també hi ha una gran concentració allà de projectes cooperatius pel desenvolupament del context del Rif, perquè el Rif és una de les zones que va ser més castigada a nivell del país i ha patit molta pobresa, i llavors en aquest nivell avui en dia sí hi ha molt treball que s'està fent allà. I a nivell del context artesanal, precisament, que és el nostre tema avui, hi ha 275 cooperatives artesanals a nivell del que és el nord del país. Aquestes cooperatives artesanals tenen un paper important en l'enfortiment de l'economia local i el suport a les dones de les zones rurals. Les zones rurals i les zones desèrtiques. Així ho deixem més clar perquè s'entén les diferències en el context que quan parlem de rural no generalitzem entre el que és el Chauen i la muntanya de Rif o les zones més, diguem-ne, tant. A nivell d'aquest context artesanal es produeixen productes tradicionals com les catifes, els bordats, roba tradicional i tot el que és l'element que acabem de veure. Són iniciatives que contribueixen a l'ocupament i l'apoderament econòmic de les dones, especialment en el context rural. Normalment aquesta perspectiva avui en dia es basa sobre les habilitats de les dones i les tècniques artesanals. Hi ha diferents projectes que ajuden al desenvolupament, com la mostra que ha fet la Victòria, perquè hi ha algunes característiques artesanals d'algunes zones que han quedat com oblidades o s'han mort amb el temps, llavors se li està incloent algunes perspectives i característiques lligades a la modernitat. Tot això ofereix oportunitats a les dones per vendre el seu producte en el mercat local i a nivell internacional. Elles sempre venien a nivell local. L'única cosa, hi ha una diferència entre la venda que elles passaven al mercat, però que era habitual en la seva quotidianitat diàriament, però avui en dia hi ha altres activitats d'aquest nivell. Per exemple, jo estava a l'estiu a la zona de Tetuan i he trobat que s'han creat tot un mercat artesanal i totes les cooperatives del nord venien i posaven el seu material allà. I la veritat, hi ha coses molt boniques, hi ha una altra perspectiva i a més notes la diferència. El que és la perspectiva tradicional antiga està més dominada pels homes. Les babutxes, les catifes i alguns productes de decoració estan més a lo que ven els homes. I les dones estan més concentrades a una elaboració lligada al context de cada producte, al context cosmètics, els sabons, els productes, tot el que utilitzen les dones en el seu dia a dia. O sigui que hi ha un altre nivell d'elaboració de les coses i més moderna, més sofisticada, però tot dintre del que és mecanisme d'ús natural dels productes locals. Aquí us he posat aquesta pàgina. No sé si la puc... A veure, sí. És l'últim punt i és la que acabo. Són 2 minuts o 11 minuts. I llavors això és per tancar, diguem-ne, una de les coses que estan fent avui en dia d'una manera aquesta d'exposició més sofisticada, que és
on diu que hi ha una pàgina web que t'ensenya on, si vas al nord del Marroc, on podràs comprar l'artesania. I tens dos tipus de lo que és aquest tipus d'artesania i les zones. Per exemple, la ceràmica típica de Rif, i diu això, l'experiència del nord del Marroc és Shabel, quan diu Shabel en àrab significa tant. Si viu la decoració de la casa, tot el que està fet a nivell d'aquesta decoració de casa, això és artesanal, està fet a mà i hi ha gent especialitzada tant a nivell de les taules, les petites tauletes, sofàs, tot. Aquesta foto, jo la poso sempre com a memòria a aquestes dones rurals que treballen en el camp i són incansables, que mereixen tot un homenatge. En la zona d'Andic, jo vaig visitar aquest estiu aquest lloc i és on hi ha stands de diferents cooperatives que estan exposant els seus productes. I la veritat estava molt interessant i m'ha agradat perquè estan la interlocució que vaig tenir en això era amb dones i tu veus el canvi que hi ha, perquè abans les cooperatives eren les dones que portaven la producció, que feien la producció, però qui mercatitzava les coses eren els homes. I qui s'aprofitava ben bé del producte eren els homes. I tot el que feia la dona es considerava com una ajuda o autoajuda, però avui en dia hi ha cooperatives que estan pròpiament de les dones, són elles que compren el producte, són elles que fan els seus treball d'activitat entre les dones i no es limiten només en la producció artesanal, aprofiten l'espai per un coneixement de les dones sobre la producció sexual, sobre tot el que està lligat al context de la dona, l'intercanvi de la informació i sobretot el tema, per exemple, de l'alfabetització, en la gestió dels problemes socials i família. Significa que el context artesanal va més enllà de lo que és vendre el producte i exposar-la, perquè cada estant en el qual jo m'aturava i començava a parlar amb aquestes dones, trobava que hi ha tot un potencial de treball darrere d'elles amb tot el que estan fent i la veritat mereixen amb tota la dificultat que podran tenir, perquè no oblideu, sempre faig referència que el context rural, sobretot del nord, encara és molt conservador, encara que les dones estan controlades, encara que fan tot, però tenen els seus espais limitats, perquè des de la seva perspectiva cultural no consideren que és limitat, es consideren que és una distribució de l'espai. Aquest és l'espai dels homes, aquest és l'espai de les dones. Elles s'han distribuït, perquè de la mateixa manera que quan critiquen, per què no es barregen? Però els homes tampoc no podran estar en les zones de les dones. Si n'hi ha que s'entra algun home, les dones diuen, què esteu fent? Aquest és el nostre espai. Significa que al fons el que es viu des del context occidental, que és una discriminació, per elles és una característica d'un desenvolupament cultural de sobreguardar el seu espai de la intimitat, de l'autoajuda i tal, perquè moltes coses que fan entre elles o intercanvien o tal, no han de saber el context familiar, sobretot el masculí, i si es barregen, significa que les coses es dilueixen els seus problemes, no podran tenir la seva pròpia intimitat i per això moltes dones, encara que jo parlava amb alguna, diuen, bueno, jo sí que amb la maternitat, però nosaltres, les dones, necessitem nostre espai. Però jo aquesta reflexió la trobo també avui dia aquí amb les dones feministes, que moltes de les dones feministes reclamem el nostre espai, com a dones, perquè hi ha moltes coses que no podem parlar-les entre els homes. Sí que estaria bé que estiguéssim tots junts, però hi ha algunes característiques lligades a la nostra lluita feminista i a la nostra realitat de les dones. Bé, ho deixo aquí i espero que no he sigut pesada en tota la explicació d'algunes coses reiteratives, però bé, espero que us ha portat un gram de sorra en el coneixement lligat al patrimoni cultural del Marroc i sobretot en el context del que és la lluita feminista, la lluita de les dones rurals, les lluites de les dones del Marroc, que jo també formo part d'elles. I moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí, jo sono un mare.
Perquè la Salva ha fet una explicació molt completa i molt interessant, sincerament. A mi m'ha agradat molt. Jo faré una cosa més escurçada i us explico. Avui la invitació cap a mi era per parlar d'economia solidària i social i solidària. Jo intentaré fer molt resumit això. Busquem aquest, per exemple, o aquest. Bé, el mapa de Marroc al fons ens serveix d'on som. Nosaltres, jo i uns companys que formàvem part d'una associació, vam començar a treballar al Marroc i a Algèria també a finals dels 80 i principis dels 90. Amb qui vam començar a treballar? Vam començar a treballar en aquell moment amb unes persones, uns amics homes, que havien estat presos polítics del Hassan. Ells formaven part de l'esquerra marroquina i era una esquerra que en aquell moment també plantejava coses diverses i unes reivindicacions i una manera de fer les coses que els van portar a la presó i alguns van estar molts anys a la presó. Quan ja van acabar el seu temps de presó, aquestes persones tenien que sortir a la presó i treballar. Llavors, què vam fer? Doncs amb amics de França i nosaltres de Catalunya, etc., i amics i amigues marroquines, vam crear una cooperativa de viatges marroquina, de viatges solidaris, de turisme rural. Aquests amics, alguns d'ells ja van morir, altres per sort estan vius. El que van fer és una agència de turisme rural per conèixer. Ells es van adonar que no coneixien el Marroc, que només coneixien el Marroc de les ciutats de Kenitra o de Casablanca, Mohamedia, Rabat, etc. I que no coneixien el Marroc profund, el Marroc que ells deien el Marroc de veritat, que és el Marroc rural de molts llocs del Marroc, com la Salva ens ha explicat. I a partir d'aquest treball seu d'identificar llocs i de passejar-se, d'anar a buscar els llocs, sense portar turisme d'entrada, vam conèixer aquest altre Marroc, que molts d'ells tenien família rural, i tots venien de la ruralitat, però que no coneixien i que havien menyspreat o que havien oblidat durant molt de temps. Llavors va començar. I a nosaltres, que érem i que som joves, una mica envellits ja, que veníem d'aquí, de Catalunya, de Barcelona, també de reivindicacions socials i tal, ens van ensenyar el país i ens van demanar què podíem fer junts, què podem fer junts per tirar endavant una iniciativa de desenvolupament local, social, en territoris diversos del Marroc. Aquest va ser l'inici i ens vam centrar en això que diem l'economia solidària. Què? Economia solidària, què vol dir? Bé, economia solidària té a veure amb tot el que ha estat explicant la Salva. Nosaltres i ells, sobretot ells i elles, perquè també hi havia dones urbanes, diguem-ne, veien que al Marroc hi ha moltes... La cultura tradicional és molt forta, molt forta. No sé, jo comparant-la amb altres llocs, per exemple, Guatemala per mi és un lloc molt potent, o Mèxic. La cultura popular tradicional no solament és forta, sinó que
permea i reactualitza. Sense aquesta cultura tradicional no es pot entendre res, no? Perquè és tot la gastronomia, la manera d'organitzar-se dels pobles, és la cultura política, moltíssimes coses. I, doncs clar, vam descobrir que hi havia moltes coses invisibles. Tot això que ha explicat la Salva, de el que és les formes tradicionals d'ajuda mútua, d'economia de les dones, d'economia popular, d'economies comunitàries, que tenen, la Salva ha anat dient tots els noms, superinteressant i és molt xulo, no? Que hi havia moltes terres comunals, terres comunals, molt important. Nosaltres a Catalunya quasi les hem perdut totes, les terres comunals, i són fonamentals. Són fonamentals les terres comunals per pensar una altra economia. I vam descobrir que tot això pagava la pena. Ostres, com li donem suport a tot això, no? I després vam descobrir, també ho ha dit la Salva, moltes cooperatives que no eren cooperatives, que tenien el nom de cooperativa però que en realitat eren formes per explotar les dones i els homes, però moltes dones, no? O triquinyueles, com el que ha dit, no? És a dir, aprofitar el producte tradicional ben elaborat, portar-lo al mercat europeu o als mercats marroquins de les grans ciutats, canviar-lo, posar-los una etiqueta, no? I llavors ens vam anar ficant en tot aquest tema, no? És a dir, visibilitzar les economies, aquestes economies populars, tradicionals i tal, i recuperar-les, donar-los força, incidir en les cooperatives que ja existien per tractar de transformar-les, o crear de noves on hi havia la voluntat i la necessitat de la població per crear cooperatives noves que fossin maneres d'organitzar-se d'una població determinada que tenia unes necessitats. I en aquest sentit nosaltres vam treballar a diferents zones, que vam desenvolupar una metodologia de treball. I, per exemple, vam treballar molt a Penitra, vam treballar molt en aquesta zona d'aquí també, la zona de Tassa, Missur, tota una zona que hi ha aquí, que és mig àrida. Vam treballar molt a la zona de Huesán i Chichauen i a la zona de Tànger i Tetuán, tant en zona urbana com zona rural. Com ha dit la Salva també, molta diferència, o sigui, les zones urbanes són urbanes, i les zones properes rurals, doncs la diferència és significativa en tot el que la Salva ha explicat molt bé. I nosaltres, jo resumiré molt, nosaltres el que tractàvem era, ja ho he dit, identificar aquestes maneres d'organitzar-se i reforçar-les. Per tant, treballàvem molt la formació i la revalorització del patrimoni propi. Dir, no, això que feu no és de països subdesenvolupats, això està superbé. O sigui, això és genial, perquè nosaltres allà també ens agradaria, o a vegades ho tenim, però ho tenim encara més matxacat que vosaltres. I fèiem un diagnòstic del territori, de les seves potencialitats i tal, miràvem d'implicar les autoritats municipals, on vam treballar molt, per exemple, i això que ha dit de la Salva m'ha agradat molt, al costat de Tetuán hi ha Rincón, per exemple, Medic. Medic que els espanyols deien Rincón, que és un poble de pescadors amb una flotilla de pesca molt interessant i amb unes potencialitats molt grans, perquè a més articula tota una zona que hi ha per aquí a la costa, al costat de Tetuán, que hi ha producció d'artesania precisament produïda per les dones i tal, i que és un lloc molt diguem-ne, comercial, però que a la vegada té vincles molt forts amb els territoris rurals del voltant. I allà vam invertir molt en fer això, formació, debat
reflexió i diagnòstic dels territoris, no? Tant en zona urbana com rural. No? I el que vam intentar, i a vegades ho aconseguíem, a vegades no, era generar una dinàmica col·lectiva implicant associacions, cooperatives, autoritats locals. Ja dic, hi havia autoritats locals molt amb ganes de fer coses i en altres que eren unos vivales, no? És així. I vam trobar gent molt maca, o sigui, alcaldes, homes sempre, no hi havia dones, això sí, i amb ganes d'això, de fer, d'implicar-se, de buscar i tal i qual. Fèiem aquest diagnòstic i intentàvem desenvolupar el que serien línies estratègiques. Ens vam dedicar a això de forma intensiva, des de principis dels 90 fins al 2011. O sigui, 20 anys pràcticament vam fer aquest treball i després també ho vam intentar traspassar a Algèria amb... Bé, Algèria no ens va donar gaire temps perquè era molt difícil l'Algèria. Primer no ens deixaven entrar, però l'Algèria va ser molt interessant perquè ho vam fer amb els companys i companyes marroquins. O sigui, anàvem amb ells allà. Clar, el que passa és que hi havia també una situació molt difícil de conflicte. Ells estaven sortint d'una nova guerra que es va donar des del 92 fins a finals dels 90 i clar, a vegades ens ficàvem en llocs que eren una mica perillosos, no sé dir, un company marroquí que era el que anava allà, deia, al final ens va dir no torno a anar perquè la policia ja va estar una setmana en una zona, va dir m'ha vingut 3 vegades per la nit a despertar-me, a demanar-me el passaport, diu l'última vegada ja pensava que m'agafaven i em portaven al cuartelillo, no havia fet res, simplement que com que era un foraster, doncs pensàvem que des de saber si no tenia a veure amb la guerrilla o no se sap. Bueno, coses també dels estats que són autoritaris. I aquest va ser el nostre treball i d'anar generant organització territorial des de baix. Això va ser tot un treball que ens va costar moltíssim i que ja tenia resultats molt diferents. Per exemple, a la zona de Missur és impressionant, vull dir, era una zona molt rural, però la capacitat organitzativa de les dones, per exemple, era brutal. O sigui, les dones de seguida controlaven un munt de coses, entre elles l'alfabetització. Feien l'alfabetització, però també tenien organitzacions específiques molt fortes. I la capacitat per exemple, d'influir en el governador, en l'alcalde i tal, era molt gran la de la gent d'aquesta. Aquí a la zona de Chauen i Ouessant, per exemple, les dones també eren molt potents, però era una altra cosa diferent perquè eren dones pageses. Però, no fotis, o sigui, amb una personalitat i una capacitat d'entendre i d'organització impressionant. Moltes treballant en iniciatives agrícoles o de cria de pollastres, ous, etc. I jo me'n recordo que fèiem assemblees, venien tots els tios i tal, evidentment, més homes que dones, i els alcaldes del territori i tal, i sempre venien aquestes dones amb el seu atuendo tradicional, es col·locaven estratègicament i quan tocava elles parlaven. I tothom escoltava, Déu-n'hi-do, perquè era gent, o sigui, eren unes dones potents. Evidentment, això que hem dit, de preservar els espais, això estava marcadíssim. I nosaltres aquí vam aprendre que nosaltres no havíem de fer res, això. O sigui, que era clar, nosaltres de tant en tant llançàvem una reflexió als tios dient-li, hòstia, però, a veure, o sigui, desigualtats salarials o tal, llançàvem allà. Bueno, escolta, nosaltres creiem que caldria reflexionar sobre això, està clar, no? O sigui, evidentment, hi havia però nosaltres respectàvem molt aquesta manera. Nosaltres no anàvem allà a dir us heu de fer així o organitzar d'aquesta manera,
no? Perquè ells tenien molt clar, no? I el que deia la Sàlvia, els espais de les dones eren espais per enfortir-se elles, no? Estava claríssim, no? Aquí no entren els homes, aquí nosaltres veiem, mengem i ens fem les coses nosaltres i els tios cap allà, no? I, bueno, era una manera bueno, és això de la Virginia Woolf, té una obra que es diu El cuarto propio, no? Que la nostra amiga Elisabet sempre ens diu aquest és un llibre. Doncs és això, no? És el cuarto propio, l'espai propi per generar. Vale, a partir de tot això que us he dit, clar, aquí anava fermentant o es anava construint el Marroc, sobretot a partir de la zona aquesta de Rabat i Kenitra, no? Que són zones molt industrials, proletàries i tal i qual, i on hi havia gent de l'esquerra marroquina, diguem-ne així, però que ens deien, bueno, és que nosaltres ara no... O sigui, com fem, no? Aquí tenim un país que és molt autoritari, nosaltres no podem fer res. Què fem nosaltres? Com ens organitzem, no? Clar, nosaltres parlàvem d'experiències d'aquí, no? Doncs aquí tenim les associacions de veïns, no? Clar, que és molt important perquè és el sindicalisme de barri, doncs reclamar millores als barris, no sé què. El moviment cooperativista, no? Com fer perquè ens organitzem per tenir productes a l'abast i que siguin més baratos i potenciar un altre tipus d'economia que no sigui tan agressiva, tan capitalista, no? I, bueno, a partir d'aquí es van anar generant nuclis i es va anar organitzant el que ara mateix es diu el REMES, no? En francès és el Réseau d'Economie Marocaine d'Economia Social Solidària, no? La xarxa d'economia social solidària que ha anat creixent, que nosaltres vam veure néixer amb gent gran, no? O sigui, alguns lligats a l'Estat, però que tenien una visió de dir, hòstia, el Marroc ha d'avançar en el sentit de no ser... Jo quan dic avançar no em dic que s'assemblin a nosaltres, sinó que avançar en el tema de la democratització en la mesura del possible, del possible i amb les condicions que es puguin donar en un altre lloc que no és el nostre. I aquesta REMES ha anat creixent, que hi ha gent que va començar, ara per exemple és una nova generació de joves que nosaltres vam formar en aquell temps, gent jove, tant homes com dones, i que ara estan al capdavant de la REMES i que agrupen unes 800 o 900 entitats, associacions cooperatives de tot el Marroc en diferents regions, que no és gràcies a nosaltres, això nosaltres vam fer una contribució només i ells i elles han tingut, per suposat, nosaltres vam posar el nostre, no sé, aportació, però que hi ha hagut altres coses allà que nosaltres no hem estat ni l'orquestra, ni els directors, ni res. Vam posar el nostre granet de sorra, etc., per organitzar aquesta xarxa de cooperatives, d'associacions, d'iniciatives econòmiques diverses. Hi ha molta feina a fer, crec jo, al Marroc i al món sencer. La veritat. A mi em sembla, el tema de l'artesania i el tema de la revalorització del producte artesanal em sembla estratègic. Ja dic, per exemple, a Guatemala és un tema, dic Guatemala perquè és un altre país que també el porto molt al cor. O sigui, per exemple, la lluita pel reconeixement de l'artesania pròpia de les dones, com ha dit la Sàlvia en el cas del Marroc, és un tema fonamental. O sigui, que no els robin l'artesania, que no els fotin una etiqueta del qui sigui, i a més que estigui ben feta, amb productes de proximitat, etc. El que estem dient aquí, volem menjar productes de proximitat, volem no sé què, Vale. El 2011 vam acabar aquesta aventura, aquest treball que vam anar fent,
Jo he escrit una cosa, vam escriure una cosa que després qui vulgui se la puc donar, la tinc guardada allà, que és com una mena de sistematització de tot aquest treball, de metodologia i tal. I el 2011 va venir una crisi, no sé si us en recordeu, aquí bastant forta i vam deixar de fer cooperació, diguem-ne, amb finançament públic. Però nosaltres vam seguir fent el nostre treball com sempre l'havíem fet de forma activista, com a gent. I de mantenir la nostra relació, bla, bla, bla. Jo he de dir que ara he tornat, per sort, gràcies a Allah, o als déus de la Tamasiga i les deesses. I havia tornat el 2012 a fer una trobada molt interessant que vam fer a Salea i al costat de Rabat, la capital, és aquesta zona d'aquí. Salea era un antic port de pirates, pirates que resistien contra els colonialistes i contra tothom, que era com un port lliure dels pirates, no? Ho dic això per si. I allà vam tenir una reunió, va ser molt interessant, va venir gent de Marroc, però també de Mali, de Nigèria, tota la gent que forma part del moviment cooperativista de l'Àfrica Negra. Es van trobar al Marroc, que els marroquins tenen molta relació amb ells i han treballat molt junts. Però des de llavors no havia tornat a anar ni havia visitat les zones on havia estat. I aquesta vegada vam fer una volta i vaig trobar amics i amigues que havíem treballat junts i tal. Hòstia, i sincerament em va emocionar molt trobar que, no sé, per exemple, en les zones aquesta que dic aquí, rural, o sigui, hi ha tot, això és interessant, no? Com ha estat, què ha passat, si no sé què, aquí ja no entro perquè discutíem, d'on treu la pasta al règim per fer aquesta infraestructures, carreteres que permeten als pagesos vendre els productes fora, no? O sigui, s'havien construït unes carreteres bones que abans no hi havia, molts llocs on no hi havia aigua potable ara hi ha, i tema d'electricitat també estava funcionant, no? Ostres, interessant això, no? I a mi el que més em va agradar, després de veure com estem nosaltres aquí, és que, sincerament, si passa alguna cosa al món, ara, és a dir, hòstia, ara hi ha un col·lapse, com el de la pandèmia o coses aquestes, no? Hòstia, els marroquins, o com a mínim aquesta zona d'aquí, ho tenen millor que nosaltres, perquè tenen un equilibri més interessant entre camp i ciutat. Com a mínim aquesta zona, o aquesta que també, la de Missouri i tal, hòstia, estan més preparats primer per l'austeritat amb la que han viscut i després perquè hi ha més equilibri, malgrat la urbanització molt gran i que la gent se'n va a les ciutats i tal, encara es manté el tema de com es gestionen els boscos i les muntanyes, que no és com aquí, que aquí tots els boscos ningú se'n cuida d'ells. Allà és una altra història. O sigui que hi ha coses que podríem aprendre del Marroc. Jo crec que sempre hem après coses del Marroc des de segles abans, i ara podríem seguir aprenent, no? I, ostres, jo vaig veure coses molt... O sigui, potser és que segurament vaig veure tot positiu al Marroc, sincerament. O sigui, organització, dones a tot arreu, amb llocs de direcció social, política, no sé, vaig veure una altra cosa que feia, que em va emocionar molt, em va impactar, no? Tot amb moderació, clar, perquè com aquí, no? Però, ostres, sincerament, jo vaig sortir amb un viatge que em va... Vaig pensar, hòstia, doncs Déu-n'hi-do, hi havia coses que, lògicament, ara no entrarem en les coses negatives, m'interessen les coses positives, no? O sigui, vaig veure moltes coses positives en aquest sentit, com s'estructura l'associacionisme,
Per mi el Marroc l'he sento molt profundament perquè la meva família materna era molt camperola i a mi sempre la seva vida i la manera com elles vivien a la ciutat vivien com si fossin camperoles i jo he viscut durant 20 anys com camperol. I quan vaig al Marroc em recordo molt d'això i em sento molt proper a ells, sincerament. Nosaltres veníem una mica referent des d'Ètnica Agència de Viatges per vincular una mica tot el que és el projecte com aquest de la cooperació de l'artesania que estem fent a Xau i Narrador amb el tema del que és el turisme i poder-ho vincular amb els itineraris que nosaltres fomentem els itineraris i dissenyem segons aquesta justícia social i intentant vincular una mica tot aquest món d'artesania i aquest referent marroquí d'aquesta cultura que hem de protegir. Anirem seguint amb la línia una mica el PowerPoint i... Sí, com ha dit bé el Pau, nosaltres venim a parlar d'Ètnic com a agència de viatges, i nosaltres no responsables. Bàsicament el que volem és ensenyar als viatgers i sobretot aquells viatgers que no estan tan experimentats en aquest tipus de turisme, sinó que van a viatjar i conèixer diversos països, però que no tenen aquestes pràctiques més sostenibles a l'hora de viatjar. És a dir, volem fomentar aquesta manera de fer més respectuosa, implicant agents socials i també implicant tot tipus d'agents. Llavors, per començar, expliquem una mica què és Ètnic com a agència de viatges, és a dir, Ètnic té la seva part de cooperació, però també tenim l'agència de viatges, oferim diversos viatges als quals visitem projectes de cooperació i altres punts d'interès, però més de l'àmbit rural. És a dir, no és el típic viatge turístic que tornes a la capital, tampoc és el típic viatge que vas a veure només els projectes de cooperació, és a dir, també li oferim cert atractiu al viatge perquè sigui comercial, és a dir, perquè podem comercialitzar-lo i les agències de viatges el comprin i puguin vendre'l bé a viatgers. L'únic que li donem aquest input de visitar llocs que siguin molt més locals, que sobretot estiguin representats, ara ho anirem veient amb els objectius d'Ètnic, que estiguin representats per la població local, més que res per incentivar l'economia local. Sí, aportar aquest granet de sorra, encara que sigui l'impacte és un granet de sorra, perquè l'impacte quan tu fas aquella visita en aquella cooperativa, fas aquella activitat amb aquelles dones, et serveixen aquell menjar i tal, és l'activitat de l'impacte econòmic d'aquell dia, però també intentem formar part d'aquesta formació que fem en aquest món rural perquè es donin, que hi hagi aquesta continuïtat a nivell que les dones puguin tenir estiguin obertes en un altre món que no sigui el seu i puguin escollir altres, a part que tinguin el seu món, que és com el que deies tu també, que és totalment respectable i s'ha de mantenir, però que tinguin aquestes oportunitats per poder seguir amb diferents camins ciutadans. Això és molt teòric i tothom avui en dia ja se sap, però per diferenciar una mica el que seria el turisme de masses i el turisme responsable, bàsicament, posant exemples, seria com un autobús arribant a una ciutat o un poble característic per baixar, fer una fotografia i tornar a marxar. Aquí no estàs aportant gens ni a la població local ni al propi turista en si, perquè llavors no coneix realment el que és el territori que està visitant. I en canvi el turisme responsable sí que busca més la protecció de l'entorn natural, la protecció de les tradicions locals, el respecte per la cultura i sobretot nosaltres en els nostres viatges el que impulsem és l'ús dels serveis i productes locals. D'aquesta manera, per exemple, de la ceràmica de les dones artesanes de Tajar. Sí, perquè
es fa una visita i es fa un taller amb elles i hi ha una sinergia molt maca perquè una cosa és l'impacte que es fa en aquella visita a través dels viatgers, que es fa l'impacte econòmic, i també és una pedagogia que fas del viatger envers el país i la cultura autòctona. Exacte, parlant de pedagogia, des d'ètnic sí que impulsem, és a dir, des d'abans que ho vagin en el destí, els nostres viatgers, sí que els donem una petita guia de bones pràctiques per ser un turista responsable, no m'agrada dir tant turista, sinó un viatge responsable. Sí que és veritat que, per exemple, en els nostres viatges anem a Marroc, a Senegal, Gàmbia i ara a Guinea-Bissau també. Lògicament tenim que aportar una gran petjada ecològica pel tema del trasllat de l'avió, però un cop estem allà sí que contribuïm completament amb les comunitats locals i busquem experiències diferents per entendre la vida que tenen allà la població local i d'aquesta manera el viatger s'involucri més de manera més solidària amb les comunitats amfitriones. Si els objectius d'ètnic, el que hem estat comentant, sobretot nosaltres, quan anem a tots els allotjaments, les activitats, els restaurants, inclús els proveïdors de transports, barques i altres activitats que puguem fer, sempre busquem que siguin de proveïdors locals. D'aquesta manera incentivem l'economia de la població d'allà, sobretot, per exemple, tenim diversos allotjaments que estan presentats per famílies, no ens interessa tant que estiguin presentats per com l'hotel Melià, diguem-ne. Llavors sí que són serveis bastant molt més bàsics, però ajuden molt a que realment la població tingui lloc de treball i tingui economia per viure i tingui més interferència amb el viatger, diguem-ne, vull dir que interfereixi més amb la seva manera de pensar. També promovem valors sostenibles, com protegim la infància i la cosa és crear un impacte positiu en el terreny, allà. Llavors, el que volíem parlar sobretot en aquesta ponència era sobretot entre el nexe, entre la cooperació d'ètnic, vull dir, l'apartat de cooperació i l'apartat de l'agència de viatge. Sí que és veritat que un dels nostres objectius són per arribar als màxims de viatgers que coneguin els país i facin aquestes pràctiques responsables a l'hora de viatjar. Però no podem oferir un viatge que sigui només per anar a veure les cooperacions d'allà, dels projectes que hem estat fent, ja que no és un viatge atractiu, sí que és un viatge superatractiu, l'únic que no els estàs oferint aquella diferència, els ofereixes aquesta diferència, però no els estàs oferint aquell input d'estic viatjant, per tant l'estic en un allotjament que m'ofereix uns mínims de serveis i tot. Per tant, no podem oferir un viatge que només es basa en la cooperació, sinó que també li adjuntem activitats com un caiac presentat per una població local o... això estic parlant amb els viatges que estem fent a Senegal. Sí, la batalla constant que ha de ser un producte totalment comercial, vendible, és una batalla que sempre tenim intentant ser un producte comercial, però que també li donem aquesta volta de poder tenir pertany en aquesta filosofia de turisme responsable. Això ens ajuda molt l'associació l'associació amb els projectes que participen en destí. O sigui, nosaltres intentem donar-li aquesta vinculació amb els nostres viatges i poder tenir aquesta connectivitat entre el viatger i el projecte en si mateix. I també el que deia abans d'aquesta continuïtat amb les formacions que es fan directament en els projectes en si mateix. Exacte. Bàsicament volem canviar una mica el paradigma. Primer de tot en el mercat del destí, és a dir, si nosaltres no anem a visitar, si no portem turistes que visiten aquestes associacions o aquests projectes que s'han estat fent amb les dones de Chauen o d'altres, llavors aquestes dones no tindran clients que comprin els seus productes. Però per altra banda també canvia el paradigma cap a l'altra banda. Oferir
una millora de mercat amb els nostres viatges. És a dir, normalment els viatges són més tradicionals, però si nosaltres posem aquestes propostes en el mercat, fem que el mercat i el viatger que compri aquests projectes canviïn. I d'aquesta manera estiguin més conscienciats amb el turisme responsable i canviï la forma de viatjar, sobretot. Aquí tenim exemples d'alguna foto ha sortit en un altre PowerPoint. Sí, de la interacció que es crea entre el món rural i el viatger és molt interessant i és una cosa per a les dues parts, vull dir, jo diria que no... Exacte, a part de la ceràmica, per exemple, les dones fent pa amb els nens és una activitat que encanta molt als nens sobretot. Les dones estan superagraïdes i supercontentes d'ensenyar-ho als nens, però també als pares. Perquè era un vídeo. Pensava que havia saltat el cable. Ara ensenyem el vídeo, és un vídeo petit d'un dels viatges que fèiem i fèiem un taller amb... No sé si es carrega... de telar. Una cooperativa. Mentre esperem, sí, per nosaltres s'ha convertit en una prioritat imperativa, diguem-ne, el promoure i adaptar aquestes pràctiques turístiques per protegir el patrimoni col·lectiu i d'aquesta manera garantir un futur sostenible per tothom. És a dir, volem descentralitzar el turisme. L'objectiu és que no anem a visitar la ciutat, a Chauen, sinó, per posar l'exemple de Chauen, ja que estem tractant més al Marroc, la nostra ruta és al Marroc Nord i visitem bastant Chauen, sinó que portar els visitants a les zones rurals. D'aquesta manera també incentivar l'economia local, però de la zona rural, no tant de la zona urbana. I mentre no surti el vídeo, sí. Ja surt. Sí. En resum, i per acabar concloent una mica aquesta jornada, creiem que el desenvolupament de la cooperació està molt lligat amb els viatges que nosaltres des d'ENIC podem proposar. Per tant, també creiem que el nostre nexe cap a les agències de viatges és fonamental per arribar al màxim de viatgers i al màxim de gent que conegui i que vagi a visitar tota aquesta part de desenvolupament i tota aquesta feina que estan fent des d'ENIC els nostres companys. I altres projectes que potser nosaltres no treballem però que també són igual de xulos i bàsicament és això. Molt bé, moltes gràcies.